que una persona que he tingut molt propera en diferents èpoques de gestió és una persona que va fer filosofia clàssica i el vestit que va tinguent de gerent de la universitat. Per tant, que una persona formada, com us han dit, és una persona amb unes habilitats, amb unes capacitats que el món empresarial sap reconèixer, sap recollir, perquè realment sou persones que seran capaces d'intentar adaptar-se en el món que realment faceu falta. Us ho han dit moltes vegades, us ho repetiran, el món actual i el món del futur no es concep sense educació, sense formació. Tenir una formació no vos donarà més dret que un altre, el que sí vos donarà seran més possibilitats de poder assolir un desenvolupament professional amb més garanties que una altra persona que no estigui formada. En el nostre temps, tenir una carrera quasi donava la clau d'entrada a la porta que volies. Avui no és així. Us ho dic com a pare de tres salsots que també estan un poc en la vostra edat, que estan ja acabant la seva carrera i veuen el futur una miqueta que s'han de lluitar. Però com a mínim sí que també et senten capaços que amb les seves habilitats, amb la seva formació, podran obrir aquestes portes que moltes vegades romanen tancades amb altra gent. Jo vull agrair també als instituts que heu format en aquests joves, agrair als sis que heu confiat en la nostra universitat, també amb els sis que heu anat a altres universitats per fer carreres que heu volgut intentar fer, perquè estic segur que rebreu una formació de qualitat. Dir-vos aquí que la nostra universitat és una universitat que pot presumir de qualitat. No de vegades ha estat qualificada recentment amb un estudi independent com la segona universitat en capacitat d'investigació. La sisena en capacitat de captació de recursos per recerca. I la vuitena en qualitat docent. Per tant, el que volem oferir a vosaltres i a qui sigui que vulgui a la nostra universitat és el coneixement de tot el nostre professorat, la capacitat que tenim per recerca i també la voluntat que tenim d'intentar apropar-nos cada vegada més a aquesta societat que ens dona suport. I res millor que apropar-se a aquesta societat si també és en l'ajut d'empreses que confien en nosaltres i confien en vosaltres. A tots, enhorabona, molt bon any 2014, que tingueu un final de curs molt feliç com és ara, i a tots vosaltres, 2014 que sigui un any ple de salut i també de que els anells que tenim posades les empreses puguin complir. Moltes gràcies a tots. El segon any consecutiu és continuar una iniciativa que va ser germinada l'any 2012. Fruit d'unes circumstàncies tan municipals, autonòmiques com estatals, que posaven de manifest que l'educació havia passat de ser una inversió de futur a ser una càrrega més en el compte de despesa corrent per a les administracions competencialment directes, govern dels Illes Balears i Estat. Però com sempre, l'administració més pròxima als ciutadans, l'Ajuntament, es va haver de posar al capdavant amb la seva inquietud i més davant la situació econòmica i va haver de plantejar des de l'àmbit local alguna iniciativa en matèria educativa que ajudés els estudiants universitaris del nostre municipi a sufragar les despeses dels seus estudis. D'aquí va sorgir la idea dels ajuts universitaris municipals. Evidentment, aquesta idea no hauria d'agafar forma sense les aportacions, com ha dit la regidora, dels centres educatius ni de les empreses que varen posar al capdavant a nivell econòmic i que, com ha dit la regidora d'Educació també, aquest any comptam amb una empresa que s'ha afegit al nostre projecte de futur. A tots ells vull tornar a agrair la seva col·laboració. És, senyores i senyors, la gran diferència entre la política de proximitat i l'autonòmica estatal. Els ciutadans demanen solucions al polític més proper, que som els que habitam els ajuntaments. Nostre és el repte, allunyat de plantejament dialèctic polítics d'educació, CITIL o l'ONCE, de donar una solució ràpida i eficaç als problemes dels nostres ciutadans. I pensam que amb iniciatives com aquesta ho estem aconseguint. De la mateixa manera que signàrem el conveni amb la Conselleria de Cultura, Educació i Universitats, la Federació Hotelera de Mallorca, el Grup Cap Vermell Hotels i l'Ajuntament de Capdepera per realitzar, finalment, aquell desig que teníem d'iniciar una extensió a Cala Ratllada de l'Escola d'Hoteleria de les Illes Balears, que a partir de gener de 2014 es posarà en funcionament. O també el manifest que es va aprovar en sessió plenària de l'Ajuntament de Capdepera el dia 12 d'aquest mes, declarant Capdepera any de l'educació 2014, compromís de tot, amb tot un seguit d'activitats que es portaran a terme durant el 2014, implicant mares i pares en l'educació dels seus propis fills. Aquesta és l'aposta arriscada, ho sabem, que ha fet l'equip de govern pel que fa a l'educació dels nostres conciutadans. Només
Ara, em queda agrair l'esforç de tots els agents implicats en aquest acte d'avui. Donar l'enhorabona a tots els premiats i que, sobretot, aquest premi els serveixi d'estímul en el seu rendiment acadèmic i professional. I continuar instant a tots els alumnes que l'any que ve es tornin a presentar en una nova convocatòria. Gràcies. Enguany encara me sorprèn més, no només per la qualitat, sinó també per la quantitat de sol·licituds rebudes. Enguany s'ha millorat els criteris, premiant, per damunt de tot, l'esforç. I com no podia ser d'una altra manera, també la renta de son pares. Són moments difícils i si per sort aquesta ajuda a servir o ha ajudat a qualcú de vosaltres per decidir-se a tirar endavant amb els seus estudis, crec que l'esperit d'aquest acte està més que cobert. Res més, agrair a tots la vostra assistència. Agrair també al Departament d'Educació la seva tasca i, com no, felicitar els joves. Gràcies. I han presentat la seva sol·licitud per tots els que estan cursant estudis a seguir universitaris o no, perquè això és el que fa aquí, en aquest poble, a la societat d'aquest poble, i que tinguem un nivell cultural que és el que realment ens farà com a societat més forts. En aquest moment de crisi, aquestes ajudes és el que fa que els pares puguin enviar els seus fills a tenir estudis universitaris i d'aquesta manera puguin incorporar-se en el món laboral amb un nivell més fort. A mi m'agradaria que no només si gent s'ha dedicat als estudis universitaris, s'ha de sempre ben dit, dins l'hostaleria, que és l'indústria principal d'aquest municipi, estem molt necessitats de mans professionals. I se requereix també mandos intermitjos i per això és molt important aquesta extensió que se farà de l'escola de turisme, d'hoteleria, que és molt important que tots els joves hi participin. I per part meva, l'únic que podria dir és que molt d'anys a tots i moltes gràcies. En aquestes mans. Aquestes accions ajuden socialment a ser més bons uns amb els altres. Entre tots, ajudar a la formació d'aquesta generació que ens ha tocat viure amb dificultats aquesta crisi. A pesar que tot tenim clar que la formació és una inversió, no un gasto, que s'ha de fomentar. I vos vull donar un consell a els adults. Un consell des de l'òptica d'aprendre. Quan els vostres pares vos diuen que estudieu, que trobareu profit, escolteu-los. Ells també fan sacrificis per vosaltres. La formació de cada vegada s'estirà més valorada en el mercat laboral. I un desig que vos demanes, el sacrifici, la constància, la voluntat i l'il·lusió per acabar la carrera és fonamental i formo-vos com a bones persones i bons professionals. Molt d'anys a tot. Representantes de les demás empreses i entidades col·laboradores d'esta iniciativa, estudiantes i familiares que han requerido acompanyar-nos en este acto, a todos, en definitiva, gracias por estar aquí. Es un privilegio para mí dirigirme a ustedes en representación del Grupo KBMI. Como saben ustedes, el Grupo KBMI viene trabajando con el objetivo definitivo de crear un nuevo destino turístico en Cañamel, especializado y dirigido a clientes de un alto poder adquisitivo. Para conseguirlo no basta tan solo en realizar fuertes inversiones en hoteles de lujo, en viviendas exclusivas o en equipamiento deportivo de primer orden. Para conseguirlo, entre otras cosas, también es necesario invertir en capital humano. No es posible tratar de alcanzar la excelencia en ningún negocio si no se contemplan las bases adecuadas para conseguirlo. Y la formación y la especialización de los trabajadores, entendemos que es una de estas bases. Sensibles a esto, el Grupo KBMI ha liderado y ha actuado como catalizador para el próximo mes de enero inician las actividades formativas de la extensión de la Escuela de Hostelería de las Islas Baleares. Esto ha sido posible gracias a la implicación del Gobierno de las Islas Baleares, la Federación Hotelera de Mallorca y a través de la Asociación Hotelera de la Calas de Gatepera, el Ayuntamiento y el propio Grupo KBMI. Quiero destacar y remarcar esta ocasión, ya que
Lo que hemos conseguido entre todos es algo excepcional. Será deber de todos nosotros tratar de mantener viva la oportunidad que nos brinda para poder formar adecuadamente a los profesionales que dan vida y mueven al más importante sector de nuestro municipio y de nuestra isla. Dicho esto, permítanme dirigirme ahora a los protagonistas de esta tarde, a vosotros, los estudiantes. A aquellos que habéis resultado seleccionados, deseos que no os dejáis llevar y engañar por las fechas elegidas para hacernos entrega de esta ayuda. Desde el Grupo KBMEI entendemos que esto no es un regalo. Estas ayudas son un reconocimiento a todo el esfuerzo que venéis haciendo todos vosotros y vuestras familias desde hace mucho tiempo para estar hoy formándonos en las universidades. Y son un empujón para animaros a continuar estudiando, para animaros que os esforcéis al máximo y que preservéis en vuestra actitud de esfuerzo, ya que esta actitud os conducirá al éxito y a alcanzar las metas que os vayáis fijando en vuestras vidas. A vosotros tres, María del Mar, Anthony y Esther, deseos que el Grupo KBMEI, como sponsor vuestro, estaremos pendientes de cómo vais progresando y de vuestros resultados académicos, y me pongo a vuestra disposición para ayudaros en cuanto necesitáis y os podemos facilitar. No me quiero despedir sin desear a todos un feliz año 2014, animándoles a perseguir sus sueños, que hacen que estos chicos y chicas, ya que los sueños son para vivirlos. Gracias a todos.